The health crisis we are facing is stressing the need for advanced textile materials, many of which are manufactured in Catalonia. Ens hem transformat i actualment estem fent mascaretes de protecció. Per què? Doncs perquè l'emergència sanitària, social i econòmica ens va fer veure la necessitat d'adaptar-nos al canvi i de mirar d'aportar el nostre petit gra de sorra per solucionar l'emergència actual. Les principals traves que ens hem trobat han estat de caire de barreres administratives, en el sentit de que el procés d'homologació d'aquestes mascaretes, els assajos, les certificacions, han estat llargs i sovint no tan fàcils com ens hauria agradat. Per la resta hem trobat molt bona predisposició per part dels nostres proveïdors per ajudar-nos a tot el procés. Esperem que amb la nostra aportació podem superar aquesta pandèmia el més aviat possible. The members of AEI Textiles, the Catalan cluster that brings together companies and organizations working in the sector, have been able to tackle the circumstances in these difficult moments. They are taking action to respond to the health system needs. The cluster is a tool that helps strengthening the competitiveness of the companies that are part of it. AEI Textiles works to support its members, especially when they are facing new challenges.